Què passa, mites? Tot a lloc, avui un dia més ens trobem al canal de Mítics i a mi, el Sergi, com sempre m'acompanya els meus bons amics Adrià. Bon vespre, Adrià. Hola, què tal? I el meu bon amic Marc. Bon vespre, Marc. Hola, Sergi. Doncs, nois, com no podia ser d'una altra manera i portant una samarreta del Barça, creieu que us portaré avui? Com sempre. Sergi, ni acabant de temporada ens en lliurem, Una colerada un altre cop. Era broma, era broma. Avui us volia portar algo que sí que té a veure amb el Barça, tècnicament, però que no serà del Barça. Us explico ràpid. Com sabeu, avui juga a les semifinals de la Final Four de la Champions d'handbol. I ja que avui juga al Barça, doncs he decidit portar-vos un partit de handbol. Què us sembla? Va, està bé. Quin partit has portat? Sí. Un partit d'handbol que no és del Barça. Oh! Sí. Us portaré la final del Mundial de l'any 2013, que es va jugar la final a Barcelona, on lògicament juga el millor equip del món, el Barça, i es va disputar el dia 27 de gener. Era el partit entre Espanya i Dinamarca. I què en penseu? Serà un partit igualat? Espanya, Me sona que Dinamarca eren molt bons, i són molt bons, pot ser? Sí, Dinamarca arribava a la final havent-ho guanyat tot. I Espanya, a la primera fase, havia perdut un partit contra Croàcia i arribaven els dos equips als favorits a la final, sobretot perquè Dinamarca estava fent un joc espectacular durant tot el Mundial i Espanya perquè era l'amfitrió. Així que, sense res més a dir, anem a veure el vídeo. Endavant amb el vídeo. Vale. És a dir, es preveia un partit igualat, no? Sí. I el que us dic, el favorit era la selecció de Dinamarca. El país nòrdic estava fent, ja us dic, un Mundial espectacular. Aquí ja veiem dos dels protagonistes durant tot el Mundial, que eren els dos porters, Stervik per Espanya, que ja hem parlat, per desgràcia, pel Barça en aquest canal, i Niklas Landin, que és un porteràs, el de Dinamarca. I ara ja veiem la pilota en joc. Stervik, un cognom gaire espanyol no és, vull dir, no és de Llagostera, saps? Tampoc. No, és un porter que es va nacionalitzar amb la selecció espanyola, que precisament la selecció espanyola ara veiem com comença l'atac per banda esquerra. La pilota arriba a Antonio García, que fa el primer gol del partit al jugador de la Llagosta. El xut, com heu pogut veure, ha sigut un xut molt llunyà. Aquest ha sigut més proper i ja veiem que al minut 4, 2-0, Espanya de moment va bé. Quants jugadors són del Barça, dels que juguen a la selecció? Ostres, doncs aquí sí que m'agafo. Sí que recordo que la base era del Barça, sobretot un jugador que va ser clau en aquest Mundial, com és Aitor Ariño, que acabava de començar amb el Barça, com aquell qui diu, i va fer una final en defensa espectacular. Aviam si es pot veure en aquest partit la seva defensa. I aquí veiem, després de gairebé 5 minuts, el primer gol de Dinamarca. I aquest Hansen, que és el millor de Dinamarca, no? Crec, ara mateix, o ha sigut? Em sona molt. Sí, és un dels millors jugadors del món i de la història de l'handbol, sobretot de la història recent. Va estar al Barça molt jove, no va acabar de destacar del tot, però igualment és un jugador que dona gust veure al camp. Destaca sobretot més pel seu pèl, no?, que pel joc en aquest moment. Sí, t'has fixat? En aquest partit sí. Tots porten melenes a Dinamarca, o quasi tots porten melenes, o sigui, això... Segur que és el ras típic viking. Aquí, perdoneu, però quin golaç acaba de fer Valero Rivera, un jugador que abans i després d'aquest Mundial va passar pel Barça. I és fill del famós jugador, entrenador del Barça, que era Valero Rivera, el seu pare, vaja. I aquí un altre jugador, abans parlaves, Marc, de jugadors del Barça, doncs un altre jugador del Barça en aquest Mundial, Viran Morros, fent un bon bloqueig i evitant que Dinamarca es pogués apropar a només un gol. Bueno, aquí està igualat, no? Sí. Aquí ara veiem un contraatac, que és una de les especialitats de la selecció espanyola, per anar-se 11-8. 3 gols de diferència, normalment sol ser una distància ja considerable en l'handbol. Més que res perquè, tot i que siguin jocs ràpids, és difícil de marcar en gairebé cada jugada, sobretot amb porters com Stervik i Landin, que en aquest Mundial estan fent un Mundial molt i molt bo. Molts contraatacs, no? Estic veient. Estan perdent moltes pilotes. I això és gol automàtic. Sí, aquí l'Espanya el que va fer molt bé en aquest partit va ser la defensa. Si veiem, fa res anàvem 8-7 i ara hi ha 12-8 amb un parcial de 3-0, com veiem a la realització. I bé, aquí hi ha atenció que sembla que... No, mira, una altra aturada d'Espanya per poder sortir de nou a la contra. Mare de Déu, vaya rapàs. I fàcil. I Espanya s'anava de 5 gols. Si us he dit que 3 ja una distància ja important, 5, ojo. I quants minuts són per part? 25 o 30?
són 2 parts de 30 minuts, a temps corregut, és a dir, si el de surt a fora no s'atura. Aquí veiem un altre contraatac d'Espanya, que el que us deia abans, que amb Aitor Ariño el Barça havia fet Espanya havia fet una bona defensa, no només ell, sinó tot l'equip va fer una gran defensa per fer tants atacs al contraatac. I aquí veiem un nou error de Dinamarca d'un jugador com és Anders Egger, que en aquest Mundial va acabar sent el màxim anotador de tots els equips. Aquest que fallava ja no tenia tant de pèl, No. Ha sigut com el seu encert en aquest partit. Està aquí Julen Aguinagalde, també? Sí, és precisament el pivot, ara no està al camp, però que la segona part, que jo recordo, va fotre un molt bon partit i em sembla que aquí sí que parlo de memòria, sembla que va acabar com a màxim anotador o segon màxim anotador de la selecció espanyola. Jo també... A veure, Marc, aquesta Wikipedia com ha anat? Sí, dona la sensació que ho estic buscant, però són noms que em sonen que he sentit en algun moment i jo els vaig deixant anar. Sí, són guai, perquè els reconeixeré, però si no, me temo que me quedaré calladito. I ara aquí veiem un golaç des de lluny d'Entre Ríos, Alberto Entre Ríos, germà d'exjugador del Barça, Raúl Entre Ríos, que es va retirar l'any passat. Estem fent un repàs a tots els jugadors històrics del handball, vamos. Home, la veritat que aquí a Espanya... Mira, just aquí, Aguinagalde marcant a falta de 8 segons per acabar la primera part, un 18-10 que deixava el partit molt sentenciat per la selecció espanyola. I això encara faltaven 30 minuts de joc. Vaya tunda, tio. Però per molta gent és el millor partit de la història que ha fet Espanya d'handbol, no? Sí, molta gent reconeix que aquest és dels millors partits d'Espanya. Una Espanya que, aviam, sí que normalment arribava lluny, però només tenia un Mundial, per exemple. I la veritat que aquest partit d'Espanya és una repassada. Aquí perquè només estem veient unes quantes jugades. Veiem aquí ara, per exemple, el pivot sol. Aguinagalde fent ja el 19è gol completament sol, però Espanya, la veritat que va fer un partit molt i molt bo, tant en atac com en defensa. És que entra tot, tio. O sigui, el porter també es va lluir, el rival. Sí, és Niklas Landin, que a mi és un dels porters que més m'ha agradat veure en directe, no només al camp, sinó en la tele. I aquí és dels pitjors partits que he vist d'un porter, i això que estem parlant d'un dels millors porters del món. I aquí ja veiem que a la distància 10 gols de diferència. Uf. Això és com, per ficar en context per la gent que no segueix tant a l'handbol, com si el Barça i l'Espanyol juguessin un cap de setmana normal. Per què? Ets molt tonto, tio. No pots donar un altre exemple, no? És que... Home, sí, per ficar-nos una mica de picant. Sí. Aquí veiem de nou Espanya amb un gol més i 25-11. El partit ja, els danesos l'havien tirat i a Espanya el que volia era que acabés ràpid el partit per poder-se anar a celebrar pels locals de Barcelona. Gaires temps morts no hi van haver, diguéssim, no? No, home, és que al final, quan Espanya agafa aquesta renda tan important, a Dinamarca, per molt que vulguis aturar, són 15 gols de diferència ara. 20 minuts. Molt, molt difícil de remuntar, per no dir pràcticament impossible. Però és que tot el rato que estem mirant és gol. Sí. Tiren des de 8 metres i marquen. Jo crec que és psicològic. El porter, al final, quan te marquen tant, és com que cedeixes una mica més, no? Jo suposo el mateix. Que al final rebre tants gols fa que no estiguis al teu millor moment. Igualment, Espanya és impressionant. Mireu l'efectivitat. 67% a Espanya i un 39% a Dinamarca. És que a Dinamarca no li entrava res. I a Espanya només veiem gols d'ells en aquest resum. Mira, ara, gol de... A veure. Aquí Dinamarca. A veure el gol. Ui! Ni un, ¿Dónde iban? Que surt el porter. Que vol marcar també. Aquí veiem els dos entrenadors ja amb una cara ben diferent, Sí, es nota. 8 robos, tio. Déu meu. Normalment en handbol, a partir de 4-5 ja es considera que la defensa ho ha fet molt bé, però és que aquí 8 recuperacions. I encara, recordo, encara falten gairebé 10 minuts per acabar el partit. Vacilant aquí, Mira. Sí. Ui! I Aguinagalde guanyant molt bé la línia de fons per marcar des dels 6 metres. I aquí veiem a Stervic, que ha aplaudit per tothom perquè va fer un partit molt bo. Vull dir, amb raó només Dinamarca marqués 16 gols. I aquí veiem el porter suplent, que va tenir fins 2 minuts a la final, com és Sierra, que s'ha retirat just aquest any, fa 2 setmanes, més o menys, després de la Copa, en què el Barça va guanyar un nou títol. I aquí veiem Ángel Montoro amb un xut llunyà, amb la mà esquerra, imparable. Tots van per les quadres, que és molt complicat. Sí,
És un dia d'aquells que a un equip li entra tot i a l'altre no. Mira, aquí em sembla que és la segona parada en tot el partit de Dinamarca. I estem a falta de 15 segons. Déu meu, tio. Ja veiem aquí a la banqueta espanyola preparant-se per entrar a celebrar amb els companys que estan dins del camp, I Marqueu un Dinamarca gol. que té pinta que no acabarà... Tira! I Gol! aquí el gol definitiu. I ara sí que Espanya es proclama campiona per segona vegada en la seva història. I aquí veiem la cara de decepció dels danesos i que contrasta completament amb la cara dels jugadors d'Espanya, que la veritat que van fer un mundial molt bo, però sobretot en aquesta final, que era el que deia abans l'Adri. Està considerada per molta gent dels millors partits en quant a seleccions. Bé, és una repassada, ja ho hem pogut veure tant en atac com en defensa. És que en aquest resum mateix es veu. Tots són jugades d'Espanya. Què us ha semblat, nois, aquest partit? A mi m'ha semblat interessant que portéssim un esport diferent. Només havíem fet un vídeo en tota la temporada de handball, crec, si no recordo malament, i increïble veure com una golejada en una selecció tan important en la història recent de l'handball com és Dinamarca. Ens estem parlant d'una selecció qualsevol. Sempre Dinamarca és de les més potents, juntament amb França i els altres països nòrdics. Sí. I tu, Marc, què en penses? Jo una mica en la línia del que diu l'Adrià, penso que a vegades també va bé, sempre portem partits igualats, però a vegades també va bé portar una païssa, però realment ensenyar el bon joc que s'ha fet, perquè realment aquí Espanya va arrasar i va guanyar amb una contundència brutal. Així que per mi és molt guai, molt ben portat el vídeo i portem més de handball perquè mola molt. Doncs mira, precisament aquesta contundència que dius és la que espero que avui el Barça tingui a les semifinals de la Final Four i demà també, i així es pugui celebrar un nou títol pel conjunt culer. Un títol com podria ser un like al YouTube en vídeos com aquest o claps en la plataforma de Clap Clap pels canals de Mítics, que com sempre diem, al final dels nostres vídeos, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem al proper partit. Adéu.